2.3, moció en suport a la declaració de l'any Vicent Andrés Estellés. Vull personalment agrair en nom de la família i de l'alcalde de Burjassot, que estan presents avui així en el plenari, que jo personalment els vaig invitar, i vull agrair a la institució en la figura del seu president, el qual sabia de la presentació d'aquesta moció perquè així se li va informar per part de l'alcalde de Burjassot quan tingué la visita. Vull agrair-li a la diputada del Partit Popular, Maria Jesús Puigalt, la cordialitat a l'hora de tractar aquesta moció i el consens que ha demostrat en tot moment. A José Manuel Orengo per part del Partit Socialista i a Toni Gaspar perquè eren sabedors d'aquesta moció i també la vam consensuar en ells i també la vam parlar, i evidentment la companya d'Esquerra Unida, Rosa Pérez, també per el seu suport. Evidentment a tots i a totes moltíssimes gràcies.